Then the rainstorm came over me. Encara estic pensant amb les aurores boreals que vam veure la nit passada. Realment és una cosa impressionant, mai les havíem vist. Em sento bé avui pujant. Estic impressionat de lo que estic veient. Em sembla que estic somiant. Aquest mar al fons, aquests Alps de Lingen, això és impressionant. Through a prayer to me. Realment estava pujant i pensant, navegar i esquiar són l'essència de la vida. Potser hi ha unes altres coses, evidentment, quan no estàs allà, però en aquests moments, això és l'essència. Please forgive me, now I see that I've been blind. Give me love, love is what I need to help me know my name. Sanctuary. And I felt my spirit fly. I had found all my reality. I realized what it takes. A la tarda naveguem, sortim de port i voregem tota la península. El mar està com una bassa d'oli, no es mou res, només el barco. Passem pel peu de roques, de parets, de glaceres que cauen fins al mar i és fantàstic, és increïble ser aquí. No ens ho creiem. Enfilem directe cap al cim, una aresta, una mica alpina, però fàcil. Me miro en sus ojos, me llevan a...
arribem a dalt del cim i altre cop les vistes grandioses. I la baixada, quines pales, enganxem un coll, neu fonda, pràcticament sense traces i com sempre el mar al fons, i cap allà, cap al port, cap al vaixell que es va fer més gran cada vegada que ens hi apropem.